sota la direcció de l'arquitecte Josep Maria Miró i Bernau, essent batlle de Vilanova n'Antoni Escofet i Pasqual, es col·loca la primera pedra, homenatjant així el 5è aniversari de la proclamació de la Segona República el 14 d'abril del 36. Mesos després, i en començar la Guerra Civil, l'edifici és utilitzat per diverses finalitats, no podent ser inaugurat com a grup escolar José Antonio fins la Festa Major del 41, convertint-se durant molts anys en el representant únic de l'ensenyament públic a Vilanova. Situat al centre de la vila i contemporani del mercat públic, es nodreix en un principi d'aquella població que per raons d'ideologia o economia no encaixava en l'oferta de centres privats de la ciutat. Aquests fets, la seva situació i la seva antiguitat expliquen que a l'Escola Pompeu Fabra hi hagi sempre gent d'arreu de la vila, fills i nets de generacions anteriors, i que mantingui aquest regust de l'escola de sempre. En l'actualitat, la configuració docent del centre és de 5 aules de parvulari i 16 de GB, amb un alumnat d'uns 600 nens i nenes i un professorat de 21 tutors, 2 d'educació especial, una aula taller, una mestra en funció directiva i 2 mestres especialistes de català que han donat suport a la tasca de normalització lingüística que per voluntat del claustre en el curs 86-87 va iniciar el procés d'immersió a pàrvuls 4 anys, essent en aquests moments el català la llengua d'escola, normalitzada fins a 3è curs. En un primer intent d'adequar les escoles a la nova reforma educativa, la nostra ha estat pionera en l'experiència de l'escolarització pública als 3 anys, havent estat aquest 90-91 el primer curs, juntament amb 2 escoles més de Vilanova. Tant la remodelació de l'aula com la dotació de material han estat fetes tenint en compte les necessitats dels infants d'aquesta edat. Dins del projecte educatiu del nostre centre es contemplen alguns programes específics que suposen una renovació pedagògica de la línia del centre, així com dels professionals que hi treballen. L'aplicació del sistema constructivista d'aprenentatge de llenguatge escrit es realitza des de pàrvuls fins a 2è curs. Aquesta línia de treball parteix del principi que és el nen qui construeix el seu propi aprenentatge i el mestre és l'activador d'aquest procés. Ell és qui facilita als alumnes la possibilitat de descobrir, construir i utilitzar amb funcionalitat els coneixements i aprenentatges. Aquest programa
compta amb la col·laboració de l'equip d'assessorament i orientació psicopedagògica, que és qui coordina el seminari quinzenal de llengua escrita de la nostra escola. Les sessions que tindríem hi eren. Llavors aquí faltava només un nom, perquè donat que hem tingut substituts i hem hagut d'allò, faltava, m'has dit que et dius Torres. I algú sap el nom que ha de substituir la Dolors? Fina només. Els coordinadors del CENOC i personal ambient. I han repartit per cicles. Llavors serien... Us en recordeu que us vam dividir les tasques cada trimestre? Després hi haurien els arxius, que és tasca a part d'avui, que després les veurem. Després les pautes d'observació, us en recordeu aquell full en blanc que havíem utilitzat per observar en el vídeo, que l'havíem elaborat nosaltres. I després les activitats tipus, que és el que també estàvem fent l'altre dia i que continuarem avui i ho acabarem. El racó és un espai on el nen realitza un treball personal amb el qual s'intenta aconseguir una organització i una planificació del seu propi treball, una autonomia, un augment de la seva concentració, així com un potenciament de les qualitats intel·lectuals. En els racons, els nens consoliden els aprenentatges introduïts col·lectivament. Aquest tipus de treball permet a la mestra realitzar una observació i un seguiment més individual dels alumnes, a la vegada que li facilita el fet de poder ajudar els nens i nenes que presenten problemes d'aprenentatge. Aquesta experiència es porta a terme des de pàrvuls fins a segon. El descobriment de la natura i els misteris de la ciència són meravelles que a través d'un programa atractiu, basat tot ell en l'observació, la manipulació, la formulació d'hipòtesi i la contrastació de resultats, se li revelen als nens i nenes com a secrets que només ells haguessin descobert. Aquest programa, que es realitza a la nostra escola com a experiència pilot de la comarca, és una idea adequada a la nova reforma per a l'etapa d'educació primària, i que en aquests moments s'està fent des de primer fins a 5è curs. Al cicle mig i al cicle superior es duen a terme agrupaments flexibles en aquelles àrees curriculars en què es fan més evidents les diferents capacitats i rendiment dels alumnes. L'objectiu d'aquesta experiència és aconseguir un seguiment més individualitzat de l'alumne. A 8è curs funciona un aula taller a temps parcial que pretén donar una resposta a l'alumnat menys adaptat als currículums establerts, fomentant-los el gust perdut per l'escola i orientant-los cap a una vida laboral futura i alhora propera.
La metodologia emprada es basa en la globalització de totes les àrees: llengua, matemàtiques, ciències naturals, experimentals i socials, a partir d'una realització concreta que desenvolupa les aptituds manuals, els hàbits, etc., i dona molta importància a la sociabilitat i convivència. Les festes populars són un altre dels aspectes recollits en el projecte educatiu. És molt important per l'infant conèixer tots els aspectes que configuren la societat on es desenvolupa. És per això que l'escola intenta donar als alumnes elements més destacats de les nostres festes i junts les vivim, fent treball i gresca. Pel que fa a la vaca, pel que fa a les cabres, algú li mira quantes mamelles té les cabres? Ui, 12. Dues. Les cabres... Els coneixements adquirits a l'escola no són suficients per endinsar-se en la realitat social i natural. És important per als nens sortir i enfrontar-se amb ambients diversos i investigar tot allò que han après a l'escola. Moltes vegades es fa necessari facilitar als infants un altre tipus de convivència, diferent a la familiar, que impliqui plantejaments nous i recerca d'estructures col·lectives, noves maneres d'organitzar la vida quotidiana, així com ampliar la seva autonomia i aprendre a solucionar per si mateixos problemes de cada dia, com la neteja personal, els espais on es viu, el menjar, etc. Una B, Carlos, una B. Una B baixa. Una B baixa. I quina paraula és la que té la B baixa? De quin esquema? Què més? Va. Aquí està. Ah, què posa? Què posa? Verdura. Ah, molt bé. La nostra escola compta amb 2 especialistes en el camp de l'educació especial. Les seves funcions són, per una banda, atendre individualment o en petit grup els alumnes que presenten necessitats educatives especials i, per altra banda, el suport a les aules ordinàries i els mestres tutors en el tractament de la diversitat. L'equip d'assessorament psicopedagògic de la nostra comarca realitza una coordinació setmanal amb les mestres d'educació especial i, puntualment, participa en l'elaboració i el seguiment dels diferents programes que es duen a terme, així com d'altres demandes sorgides del claustre. La logopèdia és un altre dels serveis en què compta l'escola. Aquest recurs va dirigit bàsicament als nens que pateixen trastorns greus de llenguatge. A més de l'atenció directa als nens, la logopeda també realitza l'assessorament a les mestres tutores de les aules, així com l'orientació als pares.
L'escola és una institució dinàmica i, com a tal, evoluciona i es mou. Això fa que cada vegada els espais hagin d'estar més al servei de les necessitats de l'escola i no a l'inrevés, i, per tant, l'estructura s'hagi d'adequar a les innovacions educatives que es van aconseguint. Amb l'arribada del vídeo s'ha revolucionat el món dels audiovisuals i cada cop més és una eina que facilita l'assimilació ràpida de missatges a transmetre. La sala d'audiovisuals, a més de les funcions com a tal, projecció de diapositives, cinema, televisió, música, té la finalitat d'acollir-hi els actes col·lectius, com xerrades, conferències, reunions, cursos, tant per a pares com per a alumnes, com d'altres professionals. Me gustan todos los libros, los que son gordos, los que son chicos y los de viajes. Me gustan más, porque con ellos montado en barco juego a viajar. Mirar tebeos, leer historias, es estupendo. El gust per llegir i l'aprenentatge d'utilització d'una biblioteca ho fomentem en aquesta aula que, com tal, ens proporciona els serveis de sala de lectura, consulta i préstec. Me gustan todos los libros, los de marcianos y los de indios, los de animales. También me van, si son de tierra, o van volando o por el mar. Mirar tebeos, leer historias, es estupendo, fenomenal, de Blancanieves, de Pulgarcito, del ratón Mickey o de Tarzán. Mirar tebeos, leer historias, es estupendo, fenomenal, de Blancanieves, de Pulgarcito, del ratón Mickey o de Tarzán. El laboratori i la sala de plàstica, en el lloc més enlairat de l'edifici, hi tenen un regust especial. Ambdós serveixen per desenvolupar amb propietat aquelles pràctiques que el seguiment del programa requereix.
Aquí, al gimnàs, hi ha la sala de psicomotricitat, recentment renovats i adequats a la funció que han de complir, i trobem l'espai junt amb els patis exteriors per a poder educar els aspectes psicomotrius del desenvolupament dels alumnes. L'associació de pares de l'escola, que funciona amb l'aportació voluntària dels pares i mares que col·laboren tant econòmicament com amb el seu treball, porta a terme la gestió del menjador, que ofereix un servei a totes aquelles famílies que ho necessiten. L'APA també organitza i gestiona les activitats extraescolars, potenciant la convivència i el lleure en un espai més lúdic que les pròpies classes. Han passat 50 anys i, com diuen els nens i nenes, la nostra escola es fa velleta, però està molt contenta perquè ens l'estimem molt i l'anem posant bonica. El nostre desig és que entre tots l'ajudem a continuar el camí iniciat.